La música de cambra com a assignatura la trobem a partir del tercer curs de les ensenyances professionals, quan l'alumnat ja ha complit 6 anys de pràctica instrumental, per la qual cosa considerem que aquesta activitat apareix massa tard dins del marc de la seva educació musical. La nostra experiència ens assegura que la música de cambra es pot començar a treballar des del moment que l'alumne adquireix una certa destresa amb el seu instrument, és a dir, a partir del tercer curs de les ensenyances elementals. I això precisament és el que planteja este projecte d'innovació pedagògica, dirigit concretament a l'alumnat d'especialitats instrumentals comprès entre els cursos de tercer d'ensenyances elementals i segon d'ensenyances professionals, ambdós inclusivament, així com als alumnes de les assignatures de fonaments de composició i harmonia als que se'ls anima a participar col·laborant en la creació i adaptació del repertori per als nivells musicals dels grups de Pequecámara. La experiencia de Carmela con Pequecámara ha sido muy positiva. Es una asignatura muy bonita, le ha venido muy bien, ha ido muy motivada a clase, ha hecho amigos y a pesar del esfuerzo, pues nos ha encantado. Volveríamos a repetir la experiencia. Pequecámara me ha encantado. He hecho amigos y me he divertido mucho aprendiendo con ellos. Me volvería a apuntar 1000 veces más. El curs passat vam posar en pràctica este projecte en el conservatori i els alumnes es van veure encoratjats i motivats davant de la possibilitat d'interpretar en grups reduïts xicotetes peces musicals que finalment van ser presentades en concerts i audicions públiques, on cada membre del grup ha de ser capaç d'executar la seva part amb un mínim nivell d'excel·lència, adequant la labor individual a la de conjunt. La idea de demanar aquestes ajudes se centra a resoldre la major dificultat en què ens trobem, que és la recopilació de repertori adequat a les exigències tècniques d'aquestes ensenyances, així com poder fer trobades pedagògiques, concerts en altres conservatoris i l'organització de caps de setmana culturals dins i fora de la Comunitat Valenciana.